Si els ulls són el mirall de l'ànima, el somriure és el mirall de Gemma Morató, la Gemma de Reus. Bon dia i benvinguda, com estàs? Bon dia, molt bé. Sempre has portat el somriure al damunt? Intento. Em sembla que tinc en el Facebook de fa molts anys, m'han dit que tinc excessiva alegria. Bé, a vegades la vida és dura, però això no treu que hi hagi molts moments bonics i intento gaudir d'aquesta vida, no? I sí, amb la cara pago, tant pel bo com pel dolent. I fa 20 anys on era la Gemma? Filla de banquer i polític. Fa 20 anys era aquí a Barcelona, sotsdirectora de Catalunya Cristiana i Ràdio Estel i donant classes a la universitat i a punt d'iniciar el projecte de congregació que encara ara dirigeixo, que és el projecte Maria Reina de la Pau. Molt bé. Una miqueta abans, el 1997, vostè feia els vots per accedir a la congregació de les Dominiques de la Presentació a Sant Crist de Reus, Crist Rei de Reus. Crist Rei de Reus, efectivament. I una miqueta abans, el 95, que la teníem llicenciant-se en periodisme, i en aquella època vostè ja anava per altres parts d'Espanya amb la registradora a la mà, entrevistant religiosos i religioses de la congregació. Allà ja es veia la Gemma que després hem acabat veient? Vejam, jo crec hi ha gent que diu que un no canvia. Jo crec que canviem i que l'experiència és un grau, però que hi ha una essència, no?, que no es perd. I sí, ja es veia la Gemma d'ara, però doncs amb un canvi per fer, podríem dir, no? Abans segurament podíem destacar aquest contacte que va tenir amb el Perú durant unes setmanes, gràcies a una beca que vostè va guanyar a la universitat. Expliqui'ns-ho també, relacioni-nos-ho, si vol, amb el possible contacte que no sé si ha tingut encara amb el nou papa Lleó XIV o espera tenir, al qual li ha dedicat un llibre recentment, i molt implicat també en la diòcesi de Chiclayo, al Perú. Doncs sí, vaig tenir la sort a l'acabar periodisme, guanyar una beca per anar un estiu a donar classes a la U de Lima i vaig tenir l'oportunitat de conèixer moltes parts del Perú. Allà la meva congregació també hi és present i, per tant, doncs, això també em va donar una relació i un coneixement que encara ara mantinc. Quan un és jove, doncs, també mires i engoleixes les coses d'una altra manera. No ni idea del que és el papa d'avui, però sí una mica de coneixement del lloc on va ser missioner, realment un lloc, doncs, i més en aquells moments, i encara, doncs, quan ell va ser, no? Un lloc, doncs, molt de camp, molt pobre, que justament no fa gaires dies vaig parlar amb una germana que és de Chiclayo i que està allà, que és infermera, i em deia que el poble encara avui, misses, rosaris, pel Sant Pare, és que com no se'n poden avenir del que ha passat, no? I que l'alegria és una cosa exagerada en el lloc on Prevost va estar, no? Segurament va passar-hi més temps que el temps que ha dedicat per publicar, per treure a la llum aquest nou llibre que tenim a les prestatgeries i que fins i tot, segons em consta, està en moltíssimes llibreries ja de Nord-Amèrica. Bé, és que és una petició que m'han fet des d'una editorial de Nord-Amèrica, una qüestió, va ser un repte perquè mai se m'hagués acudit que això podia existir. Em van oferir pocs dies abans del conclave si em comprometia a signar un contracte en el qual, des que sortia el Sant Pare i en 3 dies, lliurar un llibre sobre el nou papa, d'on venia, quin era una mica el seu esperit, no? M'ho vaig pensar molt i dius, ai mare, què serà, qui serà? Ha sigut el seu particular conclave, d'alguna manera. Però al final vaig dir, 3 dies a la vida passen molt de pressa, som-hi.
I bé, justament surt un papa nord-americà, que això ja és el cimal, no? I sí, vaig fer un llibre, doncs, partint una mica de les seves primeres paraules, 10 capítols, que crec que el defineixen molt bé, i arrelant de llum venia, doncs, com a agustí, com a missioner, com a home de pau, com a home de que toca de peus a terra. I segurament en aquells dies no era tan fàcil com ara trobar informació sobre Robert Prevost, oi? No, no era gens fàcil, perquè bé, hi havia alguna entrevista des de que era prefecte del dicasteri dels bisbes, però d'abans vaig tenir que buscar una mica la diòcesi de Chiclayo, les parròquies, veure el què, i realment el que em vaig trobar és un bisbe molt senzill que feia, doncs, glosses, 2 o 3 en el mateix, el que aquí en diem el full dominical, doncs escrivia 2 o 3 vegades per anar omplint, no? Però d'aquí n'he pogut treure una mica el seu pensament. Gemma, creu que va ser ben escollida la cistella de la vida consagrada per llançar aquella pilota de la vocació en aquell moment? La pilota de la vocació meva, vols dir? Correcte. Home, jo crec que sóc on he de ser, i això és una certesa que he tingut tota la vida. El senyor em va cridar molt jove, jo tenia... en realitat, quan vaig sentir la vocació, no era ni major d'edat, i després vaig entrar de seguit, quasi que vaig fer els 18 anys, i per tant, jo sóc alumne de les Dominiques de la Presentació des dels 3 anys, i això, doncs, quasi que no he sortit de la congregació, un diria, no? Sí, sóc on he de ser i molt contenta, i això dona una gran força interior, malgrat a vegades, doncs, com deia abans, la vida a vegades és dura. Quin és el dia a dia de la Gemma Morató? Ai, ara visc una mica el dia, si t'ho he de dir, perquè toco bastantes tecles, això no sé si és bo, perquè a vegades se'n desafinen, però bé. I a vegades literals, perquè vostè és una gran aficionada al món tecnològic, precisament, Sí, també, sí. Perquè sóc webmaster de la meva congregació, això dona molta fenya, perquè és un món entretingut, a més tenim la web en 3 idiomes, ara l'estem redissenyant. El meu dia a dia és variat. Et diria, per una banda, doncs, el projecte que tenim aquí a Barcelona, que és el projecte Maria Reina de la Pau, en el qual englobem diferents petits projectes, una residència universitària femenina, i un projecte que és una mica la nostra il·lusió, no? Que és que després del Covid vam començar un projecte amb gent gran, amb solitud no desitjada. I vam començar un grup de 19 i hem acabat sent més de 100 a la setmana que venen a participar dels nostres cursos d'arqueologia, història, medicina, bé, una mica de tot. Però el que hem fet és xarxa, no? Xarxa d'amistat, xarxa de suport, i això és molt bonic. Després dono classe a la universitat, tant a periodisme com de la Universitat Ramon Llull, com a l'Institut Superior de Ciències Religioses Don Bosco, i això també em dona una altra visió del món. Jo sempre dic, i sobretot en el món que vivim avui, que és molt important obrir horitzons. Obrir horitzons, i crec que totes les feines que tinc, o les tasques, o la missió, com diríem, en argot més religiós, m'obren horitzons. I això és quelcom que també és per agrair, diguéssim. Tants horitzons com el que pot trobar, per exemple, en una pista de bàsquet o en un escenari, no? Fent teatre. Això era jove, Era jove, sí. Com us podeu imaginar, vista la meva altura de jove, era base, no donava per més. I teatre sí, teatre
és una mica quelcom que sempre m'ha agradat molt. És veritat que des de que vaig entrar a la congregació puc haver fet alguna cosa, però no més sistemàticament, però sí, de jove havia fet molt teatre, teatre amateur, però doncs, obres de Molière, que també et donen una visió del món i bé, jo dic sempre, això només ho pot entendre la gent del món de l'escenari, no? L'olor de l'escenari transforma i per tant, sí, el teatre el porto molt, molt a dins i crec que també m'ha ajudat per la vida, no et pensis, que et dona a vegades eines que altres potser no tenen a l'hora de defensar-se. Ens quedem a Reus precisament perquè és allà, no?, aquesta ciutat del Baix Camp, on vostè va créixer acadèmicament i on fins i tot va conèixer persones tan importants en la seva vida com va ser la Carme Soler, traspassada fa pocs mesos. Va ser important també la seva trajectòria, la Carme? Bé, la Sor Carme era la directora de la meva escola i per tant em va conèixer des de petita i després va ser superiora provincial durant molts anys de la meva congregació aquí i per tant va marcar molt la meva vocació i la meva manera d'entendre la vida, de situar-me en la vida. La paraula veritat seria una de les que millor definiria, diguem-ne, la seva vida consagrada avui en dia? Del tot, soc dominica, Veritas és el gran lema de l'ordre dels dominics i realment el que cerco és la veritat en majúscula, però també les veritats en minúscula. I com diem en català, a vegades qui diu les veritats perd les amistats i això també, a vegades buscar la veritat també té un preu. Però sí, crec que és una manera d'anar a dormir molt tranquil, amb la consciència molt, molt tranquil·la. Diuen que vostè és com la seva mare, la Teresa, és així? De caràcter... No ho sé, potser sí, home, ma mare és de molta empenta i de molta idea, amb un cap molt clar i de seguit veu idees, sí, i creativa, sí, potser sí. Qualsevol cas... De totes maneres, no deixem el meu pare, crec que sóc una barreja dels dos. Molt bé. El Josep. El Josep, exactament. Una dona com vostè, no? La seva mare amb les piles ben carregades i fins i tot biològiques, perquè crec que el poble de les piles hi tenen algun vincle, oi? També? Sí. Bé, la meva mare, diguéssim, ella ve de Vallver de Queralt, que està a la vora, i a les piles, doncs, els meus pares, junt amb el meu germà, al seu moment, ja fa molts anys, van muntar una casa de colònies i ara ho porta el meu germà, però sí, a les piles sempre hi he tingut família, les piles de Gaià. Com va encaixar a la família el seu pas a la vida contemplativa, a la vida religiosa més aviat, no? Doncs al primer moment molt malament. Va costar molt, realment no ho veien. Primera que em veien molt jove i jo deia, no, és que és el meu camí, no? I d'aquí no em treien. Va costar. En aquell moment jo encara tenia els 4 avis i tota la família en ple li va costar molt la meva decisió, quasi que molt dur. Després, doncs, el temps, suposo que el veure'm també contenta i... Feliç. Quin és i això encara passa avui dia, quina és la idea de la vida religiosa? Tancats, no veuràs món, no saps el que és el món. I a l'hora de la veritat jo el que veig és que potser veus més món del que et pensaves veure, no? Perquè doncs els religiosos sovint, no sé per què, no per cap mèrit propi, sinó també potser per aquesta idea del món, no? Acabes escoltant molta gent i moltes situacions humanes que t'obren uns horitzons i a vegades horitzons complicats.
Per tant, suposo que és una lliçó que també podrà fer efectiva, no?, i explicar a aquestes joves que formen part de la residència de monges que Bé, vostè les coordina. noies que tenim a la residència, tenim noies de tot el món que venen a estudiar a Barcelona i ens veuen viure, sobretot, perquè avui dia els estudis, cada un té uns horaris, unes maneres de fer, i per tant el que veuen és viure, no? I una de les coses que explico i que m'ha cridat més l'atenció és que a vegades doncs, a la comunitat hi ha hagut germanes grans i vam tenir doncs, una que es va morir i ja no hi havien tingut gaire relació, però les noies van venir a donar el pèsam dient us estimàveu tant. Ningú ho havia dit. Per tant, ho havien vist. I crec que això és molt important, no? Una mica com les primeres comunitats, no? Mireu-los com s'estimen. Realment, a vegades, el que compta és el testimoni, no tant els discursos que puguem donar. I en el testimoniatge hi ha la comunicació, no?, de l'Església. Bé, jo crec que aquest papa ja ha posat una gran embranzida en canviar la comunicació de l'Església. Jo sóc una gran defensora de la comunicació en el sentit de que sense comunicació no hi ha comunió i viceversa, i per tant és una manera de fer-nos entendre, d'arribar, i fixem-nos, el nou papa va dir als cardenals el primer dia que es va reunir hem de canviar la comunicació i al cap de res, després de 30 anys, ja han canviat la web del Vaticà, no? Correcte. Per tant, vol dir que la comunicació és fonamental. Jo dono molts tallers, cursos, inclús exercicis espirituals a diferents congregacions religioses i la comunicació és un problema. És un problema perquè a vegades o les comunitats són grans, es pensen que ja s'ho han dit tot, o arriben germanes de fora i costa molt explicar la vida. Jo sempre dic, ens hem d'explicar la vida. Ens hem d'explicar la vida, ens hem d'explicar com ens sentim. Pot fer mal en un primer moment, però això és el que realment crea comunitat. I és vital en l'Església i en les comunitats religioses explicar-nos la vida, compartir com ens sentim, compartir la fe. Com puc compartir què em diu la paraula de Déu si no comparteixo el més essencial i senzill de la vida quotidiana? Correcte. Donar classes i escriure, per tant, interpreto, són les seves dues grans passions, no? Donar classes és la meva gran passió, a mi m'agrada transmetre. A més, sóc una mica... Com que tinc diferents estudis i penso que la vida és integral, jo ja aviso als alumnes que ho barrejo tot. A mi m'és igual teologia que mitjans de comunicació. La vida és integral i, per tant, hem de fer entendre que després et trobes que no vivim en mons estancs i compartits o separats, diguéssim, no? Sinó que tot és interrelacionat. Per tant, donar classes passió. Escriure m'agrada molt, però escriure reclama temps que a vegades no tinc. Si tingués més temps i no estés tant d'aquí cap allà i pogués centrar-me més, segurament escriuria més. Però és veritat que quan escric, com dic jo, em quedo a gust, normalment amb articles de vida religiosa, amb això que dèiem de la veritat, intento tocar temes com molt candents i que realment desperti. Els dels abusos, per exemple, seria un d'ells? Exacte. El tema ja fa uns anys que vaig començar a estudiar, a veure, arrel d'escoltar també religioses, sobretot religioses, el tema dels abusos de poder i de consciència, que és un tema molt complicat, molt difícil a vegades de delimitar, però és un tema real. El 2022 vaig fer un monogràfic a Vida Religiosa sobre, doncs, això, camins per intentar guarir tot tipus d'abús
I a partir d'aquí he anat acompanyant, veient. És un tema que per sort el papa francès va dir tolerància zero. Aquí ja no tirarem enrere, els protocols estan engegats, diòcesis, congregacions estan compromeses en tenir protocols que puguin... Però això no treu que hi ha hagut, i encara hi ha, que és una de les coses que a mi em crida més l'atenció, que malgrat aquest gran esforç de transparència encara hi hagi qüestions d'abusos doncs, en l'Església o en la vida religiosa. Tornem als aspectes més agradables, perquè avui en dia potser viure a Barcelona no és de bon grat per algú que ve de fora vila, no? I que ve d'altres territoris de Catalunya, no tan diguem-ne, freqüentats per la llau de cotxes que moltes vegades omplen els carrers I les obres. I les obres de Barcelona, quan pot trobar forats per tornar a Reus i per visitar segurament a uns pares que ho necessiten ser visitats, no? Doncs he de fer el mea culpa perquè poquet vaig a Reus, molt poquet, festes molt senyalades, sí que parlo amb els meus pares cada dia, al vespre, però hi vaig poc. La vida de la comunitat i el projecte que dirigeixo em deixen poc temps per escapar-me. Sí que és veritat que Barcelona està terrible, amb perdó, però totes aquestes obres a la vegada fan una Barcelona infernal. Visco a Ciutat Vella, al costat de l'Ajuntament, per tant al Rovell de l'Ou, amb un munt de turistes, que també caldria una mica l'equilibri, però al final en dono gràcies a Déu perquè vaig passar el Covid a Ciutat Vella amb uns carrers completament deserts i per tant quasi que prefereixo veure la llau de turistes. No? A vegades tinc la tentació de dir m'aniria, no a Reus, una miqueta més amunt, al pic d'alguna muntanya de per allà, a desconnectar. Però quan s'és al ball s'ha de ballar. Que una miqueta el causant de tota aquesta turismofòbia que hi ha actualment a Barcelona està causada per una miqueta algú de Reus molt important que fa 100 anys, aproximadament 100 anys ens va deixar, malauradament, i que segurament durant el 2026 serà un personatge estrella. Ser de Reus estarà de moda una altra vegada. Reus sempre està de moda, això. Antoni Gaudí. Antoni Gaudí, sí. Jo crec que entre el camí cap a la beatificació, la Sagrada Família, que s'està veient ja molt avançada, realment Reus estarà allí com ha de ser, amb l'ímpetu i el tarannà que tenim a Reus també d'aquest món obert, comercial, emprenedor, que, sí, amb ganes. No? Jo crec que tenim una seu... Sempre he dit que tenim una rauxa que ningú ens la pot treure. Reus, Barcelona, Roma. Reus, Barcelona, Roma, bueno. Per canviar una miqueta. Sí, no, jo prefereixo Reus, París, Londres, el carrilet de Salou i les monges de la Teula, que eren les de la presentació. Molt bé. Per anar acabant, vostè creu en la transcendència, Gemma? Home, si no crec en la transcendència, en majúscula ja tindria el camí molt errat, no? Els meus alumnes sovint parlem de transcendència, absoluts i tal. Per mi és aquest Déu que ens estima, aquest Déu encarnat en Jesús de Natzaret i sobretot això, encarnat. És una de les meves grans batalles entre teologia i pastoral. No podem deixar la teologia tan elevada perquè Jesús es va encarnar, es va fer home i per tant com nosaltres, no? I això marca una manera de creure. Hem dit les 10 coses que voldrien els espectadors que... 10 coses? Que caldria, per tant, que la Gemma sabés explicar. 10! Hem explicat, per tant, les 10 coses i més importants de la Gemma de cara a l'aparador. No sé si n'hem explicat 10, però hem dit algunes bastant importants. En relació amb el títol del seu llibre, ja ho acabem aquí. Sí, el meu llibre, aquest,
fet tan de pressa. Sí, jo crec que hem fet un bon repàs de la meva vida, veurem, deixa'm pensar. Potser ens hem deixat una experiència que a mi em va marcar molt, que és que quan jo era novícia, l'any, veurem, també 96, crec, Joan Pau II em va visitar França, Tours, i es va allotjar a la nostra casa mare, i vaig tenir la sort de passar uns quants dies sota el mateix sostre d'un sant, no? I aquella experiència també em va marcar molt. Va ser molt bonic perquè l'últim dia... Bueno, jo ja anava acreditada com a periodista perquè ja havia acabat els meus estudis de periodisme. I l'últim dia, doncs, Joan Pau II, que en aquell moment ja estava una mica atrotinat, es va voler fer una foto a la nostra capella amb totes les germanes, no? I jo em vaig agenollar per enquadrar la foto i d'això. I mentre estava agenollada, el papa em va donar la benedicció. Jo només sento encara ara totes les germanes rient, perquè clar, jo anava a fer una foto, però em vaig agenollar. I ell em va beneir amb aquell esperit tan una mica tremendo que tenia, no? I em vaig emocionar molt. Això també és un punt de la meva vida que em va impactar. Gemma, moltes gràcies per tot. Gràcies a vosaltres. Fins aviat.